L'aplicació RAS, Risk Alert System, desenvolupada internament a partir del personal de marxa, no ha parat de créixer i evolucionar des del seu inici. Ara s'ha incorporat una nova funcionalitat que permet el control en temps real de la coordinació empresarial amb els nostres proveïdors. Aquesta eina, instal·lada als mòbils corporatius, permet verificar i comprovar en temps real la documentació tant d'empresa com de treballadors només introduint el seu DNI. Abans, aquesta comprovació s'havia de fer manualment, o dies abans de realitzar les tasques o en el moment telefònicament. Aquesta nova funcionalitat, només introduint el DNI del treballador STEM, permet consultar de manera automàtica tota la documentació necessària tant d'empresa com de treballador, rols i formació per poder desenvolupar els treballs amb riscos especials. Això millora la qualitat preventiva de les empreses col·laboradores. Aquesta evolució del RAS representa un pas endavant en la digitalització de la prevenció de riscos laborals, estenent la cultura preventiva tant al personal propi com als col·laboradors externs.